hi ha el fill sense els pares, hi ha els pares sense el fill. I xiques al cinema amb les cames obertes i una manta a les cuixes, i el rosari en família. Hi ha el peó que es mata caent des d'un andami, i l'home que fa el pa, i hi ha qui porta un metre per saber el tamany escaient del taüt. I com hi ha els tramviaris que treballen la nit de Cap d'Any. I els forats de les piques, i hi ha l'ascensor amb un llum brut groguent que esperant mentrestant la portera s'emborratxa de vi i es pixa per l'escala i la filla té por i el marit està fent amb la dona del metge i els tramvies terribles amb l'enrenou dels ferros i el metge que es dedica a trencar-les a nous mentrestant la portera va pixant per l'escala i trucant a les portes amb un colp de mamella i el fill de la de l'arpa que s'ha mort fa 3 dies plora i plora i encén un ciri, posa el ciri a l'ampolla de vi i contempla la Loren i llavors la Suïssa crida pel passadís i el cosí la segueix brandant el carrer.